Molt bé. Anem pel segon premi de la classe de quart. El segon premi serà per la poesia anomenada M'agraden els llibres, escrita per La Viejita Poderosa. Molt bé, Jana, un fort aplaudiment. M'agraden els llibres. Llegeixo un llibre sense parar, després de dinar o berenar. M'agraden els d'aventura i també els de pintura. Quan n'agafo un al matí, no paro fins que me'n vaig a dormir. Si l'agafo a la tarda, quina passada. No paro fins que em crida la mare. Si l'agafo a la nit, el llegeixo al llit i no paro fins que el germà petit em crida per jugar un partit. Si segueixo llegint sense parar, al final la vida em passarà.